Bon dia pel dematí. Fa un dia de puta mare per conduir i avui toca creuar Eslovènia. He dormit molt bé, la veritat. Fotia fresca i la veritat és que s'ha quedat un dia fantàstic per conduir Ljubljana. Avui em toca, m'he plantejat creuar Eslovènia i després a mig matí a la tarda entraré a Croàcia i segurament creuaré Croàcia també. Ho faré per la part del nord, des de Zagreb fins a la frontera amb Sèrbia, i allà vull fer una altra parada per explicar unes altres històries. Doncs ara aniré per carreteretes comarcals, aquestes de poble, piano, fins passat Ljubljana. Després ja agafaré l'autopista i li fotré la canya a l'autopista, que avui tinc que fer uns 700 quilòmetres més o menys. Bueno, pues, a veure, mentre acabo de creuar Eslovènia, parlaré una miqueta de la geopolítica d'aquest petit país dels Balcans occidentals. A veure, Eslovènia és un país de tan sols 2 milions d'habitants, és a dir, poquíssim. És com la ciutat de Barcelona, però el seu PIB per càpita està per sobre de la mitjana europea. És un país que és bastant ric. Va guanyar la seva independència l'any 1991 de l'antiga Iugoslàvia. L'any 2004 es va integrar a la Unió Europea i a la OTAN. I el seu creixement ha sigut imparable des de llavors. Bàsicament, els seus 3 socis comercials més importants són Àustria, Itàlia i Alemanya. Una economia superdiversificada amb una indústria molt potent. Sobretot una indústria basada en la farmacèutica, també en la siderúrgia, no molt, en la química i en els electrodomèstics. Però sobretot és la indústria farmacèutica i la química la que fa d'Eslovènia un país ric dintre de la seva mesura. Perquè, clar, la seva principal debilitat és que és un país molt petitet, amb molt poca població. Això fa que tingui un mercat intern molt petit, que no sigui atractiu pels grans inversors. Però han sabut aprofitar el turisme, la seva agricultura i sobretot la seva indústria per diversificar una economia i convertir-se en un país que com a mínim és funcional i econòmicament decent en comparació als països d'aquí dels Balcans i també de la resta d'Europa. Per mi la putada d'aquest país és quan vas en moto és que no te'n dones compte i ja l'has travessat. Perquè és molt petit. És petitíssim. És preciós i petit. Uau, quines vistes. Vinga, va, vaig a seguir conduint un rato més. Fins ara. Ara estic a la frontera i he creuat tot Croàcia, al nord, des de Eslovènia, Zagreb, Slavonski Brod, fins a la frontera amb Sèrbia, que és el lloc que he triat per explicar la següent història d'aquesta pell d'Europa. He recorregut uns quasi 700 quilòmetres, no arriba. Estic una mica cansat. Tinc el cul clavat, però no estic cansat de conduir. Estic cansat de la calor, però el meu estat d'ànim és bo perquè vaig cap a un lloc que fa molts anys que jo volia veure i que volia conèixer. Perquè quan jo era petit sentia parlar d'aquest lloc i de les coses que passaven aquí. No he gravat res durant el camí perquè és avorridíssima l'autopista entre Zagreb i Belgrad. Crec que hauria de ser les primeres autopistes. Era l'autopista que connectava les dues ciutats més importants de l'antiga Iugoslàvia, Belgrad i Zagreb. És una carretera que està molt bé perquè en molt poca estona recorres molts quilòmetres i et permet creuar dels Balcans occidentals als Balcans orientals en un moment. Però ara ja tinc ganes d'arribar. Llavors, el plan d'ara. El plan és el següent. Arribo al lloc on va, que és Vukovar.
Un cop arribi, deixo els trastos, dino, reposo una miqueta, editaré tota la tarda, soparé i dormiré. Fin de la història. I així és un poble aquí a la Voivodina, entre l'Eslavònica i la Voivodina. Tots els pobles són iguals, tots. Una carretera central i les cases de cantó i cantó amb una església al mig. Com que és completament pla, les cases són molt escampades i no construeixen en pisos, sinó que escampen les cases, són bastant espaioses. I em trobo a la ciutat de Vukovar. Aquí volia venir perquè quan jo era petit sempre sentia parlar de Vukovar i de la guerra de Croàcia i de Sèrbia, i hi havia un element que a mi em cridava molt l'atenció, que és la Torre de Vukovar. I és que bàsicament l'any 1991 aquí va esclatar un conflicte ètnic entre croats i serbis, i aquesta ciutat va quedar atrapada en mans dels croats, però envoltats pels serbis. Bueno, doncs em disposo a pujar a la Torre de l'Aigua. Devien construir bé, perquè per disparar tantíssim i no fer caure el bitxarraco aquest, vol dir que era un formigó armat del bo, És a dir, que no cauré un cop estigui alt. Això que veieu aquí és un obús, va forar la paret de formigó i va picar contra aquí. Però devia ser bastant fort el catxarro aquest perquè no se'l va carregar. L'alçada és brutal. El lloc és espectacular. El riu Danubi. A veure si ho explico bé tot el que vull explicar. Bàsicament, aquesta ciutat va quedar atrapada entre divisions de l'exèrcit serbi que estaven situades a les afores de la ciutat i el riu Danubi a l'esquena, amb la qual no es podia ni entrar ni sortir de la ciutat. Va ser un setge amb tota regla, igual que el de Stalingrad, però aquest va durar 3 mesos. Van morir unes 1.600 persones aquí, molts d'ells civils. La torre on estic ara va patir més de 600 impactes de projectils d'avió, d'artilleria i de tanc, i tot i així no va caure. Així que aquest edifici es va convertir com un símbol de la resistència aquí dins de la ciutat. Finalment la ciutat va caure i les tropes iugoslaves, sèrbies, van entrar dins de la ciutat. El setge que es va viure aquí va ser un dels més importants, ha sigut un dels més importants del segle XX. Tota aquesta gent va quedar aquí envoltada durant 3 mesos, mentre els bombardejaven avions, tancs i artilleria. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Doncs aquesta és una de les coses que volia veure. Els diaris, les teles sempre parlaven d'aquesta guerra i ara que soc gran m'agrada venir aquí a veure aquestes coses i també per explicar-les, perquè crec que és important que la gent tinguem consciència de que cal viure plegats i no fotent-se tiros els uns als altres, perquè després això costa molt de reparar. Sembla mentida que en un lloc tan preciós la gent es matés d'aquesta manera. Aquesta és la pell d'Europa i hem d'aprendre del que ha passat aquí perquè no tornin a passar aquestes coses. No? O què? Què en penseu? Vinga, va, que jo vaig deixant ja. Fins ara, adeu, a seguir.